que el meu metge de capçalera fa unes proves, no sé si... Bueno, sí que ho sé, a posteriori, no es va atrevir a dir-m'ho i li va passar la pilota a l'internista del clínic i el dia que m'ho va dir l'internista del clínic és de les coses més fredes que m'han dit mai. Recordo que vaig entrar amb uns anàlisis que portava, vaig entrar amb uns documents, l'internista els va deixar d'una banda, no se'ls va mirar, dic, no, és que hi ha uns anàlisis aquí que... Jo li dic, aquí tinc un gangli, tinc un bulto, això és un golondrino o el que sigui. I em va dir, vostè s'ha primat? Dic, home, a l'estiu, doncs no ho sé, em trobo igual, s'ho va apuntar. Vostè té sudoracions a la nit? Dic, home, sí, fot una calor que no es pot aguantar. Molt bé, passi a la camilla, treguis el polo, toca... Molt bé, vostè té un linfoma. Així, Van ser aquestes 3 paraules.